Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Anava a celebrar-se el 4 de juny, la seva 46 edició. Però, finalment, degut a la crisi sanitària provocada per la pandèmia del coronavirus, no podrà ser i s'ha decidit posposar-la per al pròxim any, per al 2021. De què parlem? Del concurs internacional Fideuà de Gandia. Ja vam mantenir una entrevista amb el president de l'Associació Cultural Organitzadora, Cultural i Gastronòmica, Avelino Alfaro, però volem tornar a parlar amb ell. Però abans, anem a veure este vídeo en el qual se'ns explica i se'ns diu que enguany no tindrem concurs internacional Fideuà de Gandia. El puerto de Gandía, el lugar escogido cada mes de junio para mostrar el patrimonio gastronómico de la fideuá. Un plato que nació en el mar y que recoge la esencia de esta tierra. Es el momento de disfrutar de la experiencia gourmet de preparar una fideuá, de mostrar una tradición con más de 100 años que ha llegado hasta nuestros días, porque la fideuá es deliciosamente histórica. Hace 46 años, la Asociación Gastronómica Fideuá de Gandía recogió el testigo y desde entonces no ha dejado de trabajar para situar este plato en el lugar destacado que merece. Presentaciones, reuniones, patrocinios, 365 días de trabajo, de esfuerzo, de ilusiones y sacrificios, edición tras edición. Y este año, a las puertas de una nueva celebración, el mundo se paró. El concurso se aplaza para volver con más sabor, sacándole el mayor jugo a cada ingrediente. Dejamos los fideos al punto y marcados para disfrutar de la mejor fideuá del mundo 2021. A les portes d'una nova celebració, el món se paró amb l'estat d'alarma. De moments pues, estava un poc tot en l'aire, però definitivament ja han vist la data, juny del 2021. En el vídeo han vist, podríem dir, el pare de tot este comboi cultural, turístic, gastronòmic. I de nou, està amb nosaltres, Avelino Alfaro. Bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, ara sí que diem que el concurs, la 46 edició del concurs internacional Fideuà de Gandia, serà el pròxim any, perquè este any, definitivament, tal com estan les coses, impossible, veritat, Avelino? Sí, a veure, n'hi ha coses que n'hi ha que tindre valor i el valor, per supost, està dins de la Junta Directiva, perquè n'hi ha moments crítics en el qual has de dir que no. És la primera vegada en 46 anys que nosaltres tenim que dir-li al concurs Fideuà de Gandia de suspendre-lo, però al final s'imposa la responsabilitat i realment el valor està en poder dir que no. Per què? Perquè juguem en la salut de les persones, juguem en la salut dels concursants. N'hi ha una sèrie de circumstàncies que al final, la veritat siga dita, ens ha portat molt de dolor, molt de patir, ens ha portat a dir que no. I més quan ja tenien el 80% pràcticament del concurs, el tenien ja tot ja centralitzat, ja el tenien... Sí. Conformat, el tema dels concursants, el tema de patrocinadors, i la veritat és que dol, però el valor en si es demostra en aquestes condicions en poder dir que no i deixar-lo pues, per l'any que ve per fer-lo tal i conforme correspon a un concurs de la Fideuà de Gandia. Avelino, per tant, estem en un fet històric perquè acabes de dir que és la primera vegada que se suspèn el concurs internacional Fideuà de Gandia. Sí, a veure, va haver una vegada que es va mig suspendre, però realment com a suspensió del concurs per deixar-lo per l'any, perquè posposar-lo a ningú a vegades que ha sigut en el mes de setembre, a vegades en octubre, a vegades ha sigut en el mes de maig, però posposar-lo conforme ha sigut en guany és la primera volta i torna a repetir, ixe valor. A mi m'agradaria comentar una... Jo podria dir que són coses en què realment tenim que fer-lo. És a dir,
Tenim que fer-lo pues, perquè no és el tema del concurs. En eixa grandea que nosaltres coneixem del concurs de Fideuà de Gandia, la tenien que perdre. La tenien que perdre i entonces no és el que realment toca. Volia dir de que jo tinc una anècdota en la qual, a partir d'ahir, m'agradaria comentar-la, l'he comentat a vegades, clar, però a petit comitè, de lo que és una suspensió. Jo recordo una volta, estàvem fent una demostració gastronòmica en la qual pues, la part exterior, perquè això del show cooking a mi l'inglès no m'agrada. Tenim un valencià que és molt ample per a poder definir les coses sense recurrir a aquests termes anglosajons que a mi no m'agraden. Era una demostració gastronòmica de fideuà de Gandia en la qual la part interior que estàvem fent una fideuà era per a la degustació del públic i la part exterior era per a fer-la per a demostració. I era un cuiner, gran amic meu, un gran professional, una gran persona, però va fer la fideuà i el que ocorreix en aquest moment que estàs fent la que li poses el caldo pues és comentar-lo. En seguida estava l'alcaldessa Diana Morán allí i diu: senyora alcaldessa, vostè voldria tastar la fideuà de Gandia? L'alcaldessa, la dona, en seguida es posa, i en un gran temple polític, perquè en eixe coses n'hi ha, jo la reconec en eixe aspecte, la dona diu: sí, està molt bona, però en seguida es gira, se'n ve que ara mosatros diu: esta fideuà que no eixa, que no la taste ningú. La van tirar a la basura, ningú se'n va enterar, van traure-la de dins, tot el món molt bo, de categoria, està boníssima. I a partir d'aquest moment jo em vaig donar compte que n'hi ha vegades que tens que dir no, tens que tindre aquest valor per a demostrar realment que no se tracta de fer-lo, sinó de fer-lo bé, i al final, si tu fas bé, és un reconeixement sí o sí que te se'n fa del producte que estàs promocionant, i si no, no. En aquest cas del concurs, Dani, ens han tornat a dir que sí. És dir, anem a dir que no, anem a ser responsables i no anem a jugar a la salut del concurs. Hi ha que ser valent, Avelino, per a prendre aquestes decisions, sempre en consens i de manera responsable, perquè, clar, Avelino, no té sentit plantejar-se fer el concurs d'alguna manera amb limitacions, amb restriccions, primera perquè estem parlant de gent que s'ha de desplaçar d'altres països, fins i tot, i no diguem de diferents punts de l'estat espanyol, però també aquest escenari, que és el Moll d'Esborja, que allò que es pretén, que per això es va fer el trasllat, no, del concurs, és que la gent palpe, compartisca, xarre, no? És important. Per tant, no es pot fer en limitacions. Tu has dit bé, Dani. A veure, estem en una sèrie d'incògnites totals. És a dir, el tema del viatge dels concursants, el tema dels concursants estrangers, n'hi ha aerolínies que sí, aerolínies que no, n'hi ha tòpics de les nacions. Tenim la incògnita que en setembre-octubre, segons els especialistes del coronavirus, diuen que repuntarà, que no se sap que per condicions normals devia de repuntar. Per a nosaltres, el tindre que anar tot el món en la mascareta a posar, el tindre que guardar les distàncies, quan tu estàs dins un estant i vols fer-te una cervesa tranquil·let i degustar la fideuà de Gandia, no és el que nosaltres associem en el concurs de la fideuà de Gandia. Per una part, el públic, i torna a repetir, per una altra part, lo dels concursants, fer-los vindre a concursar a Gandia, a part d'una tercera, de que tu a una persona, a un concursant, li dius: vinga vostè a Gandia 14 dies antes, claves vostè dins de l'hotel, però fins al dia 14 o 15 no eixiga de l'hotel per concursar, i diràs: clar, estem jugant aquí. Significa que totes aquestes cognites, fins que no estiguen despejades, i nosaltres volem estar dins de la llei, dins de la sanitat, perquè pensem que és responsable el estar dins de les ordenances de la sanitat, de lo que manen, pues no, i torna a repetir, en el dolorós que ens correspon, pues bueno, a l'any que ve sí que pensem que podem fer-lo molt millor i realment que la gent ajuntar-nos a disfrutar d'eixa fideuà de Gandia, que al final és algo col·lectiu, que al final és algo de la família, sí, i és algo que està bé. Clar, i és una festa la que s'organitza en aquest escenari del Moll d'Esborja, un espai completament obert perquè es vol això, que la ciutadania participe
els que som d'ací, els que venim de fora, que tota la gent puga acudir a aquest Mondes Boja. I anem a recordar, Avelino, que qui no puga anar, que no es queda sense el concurs, perquè ahí està tot l'equip d'esta casa, de Telesafor, per estar en directe, parlant amb els protagonistes, clavar-nos dins dels fogons amb els cuiners que estan, els participants que estan fent la Fideuà, exposant-se, no? Perquè és tot un espectacle fantàstic. Sí, totalment. A veure, van canviar el model, el que estàs parlant del moll d'Esborjo. Aquest model tancat que n'hi havia, que eren 500 persones, que estaven dins de l'hotel, i que d'alguna manera en aquest model, pues, tal vegada s'haurà pogut fer alguna cosa. Dic tal vegada fer alguna cosa, puesto que són condicions diferents. Però en un espai obert, un espai en el qual tu vas a que tot el públic, la majoria del públic que tu tingues que arreplegar que estigui allí i que estigui totalment obert i disfrutant de tots aquests estats, disfrutant d'aquesta Fideuà de Gandia, disfrutant d'aquest dia que tots tenim en ment i que tots tenim i associen en aquest concurs, pues la veritat, pense que val la pena, pense que tot això és lo bonic, guardar-lo per a disfrutar-lo, per al disfrute i no patir-lo. Clar. Jo suposo que la idea és mantindre o es plantegeu la Junta Directiva de l'Associació Cultural Gastronòmica Fideuà de Gandia. Es plantegeu, Avelino, afegir algun canvi, fer alguna, innovar en quant al format, o està donant bon resultat i es mantindrà, no sé, en quant al format, estructura, premis, el número de participants, de moment es manté o es parleu de fer algun canvi? A veure, tots els anys n'hi ha canvis, n'hi ha xicotets canvis que es fan, entonces es dona a demostrar. Enguany hi havia uns canvis importants, com era afegir una setmana gastronòmica i una fira gastronòmica en part que estava fent Destí Safor, en col·laboració total en Destí Safor, en els restaurants, en la platja de Gandia, pues, i en els de Gandia pues, tenien ja previst pues, fer una fira gastronòmica que era totalment diferent, afegida al concurs, en dos dies, i que estava molt avançat també. És a dir, n'hi ha que dir-lo de que estem en una predisposició total per part de Destí Safor, per part de restaurants de la platja de Gandia, i que tot això s'està ben compromesos. L'any que ve, si no passa res, per supost, és a dir, en el tema de lo que és la fira gastronòmica, però n'hi haurà altres canvis també, per supost, sempre. És a dir, perquè intentem de que aquest empaque que té siga millorable. Nosaltres sempre, quan acaba el concurs de la Fideuà de Gandia i l'associació, ens reunim, ens plantegem, ens assentem. Cavallers, què és el que coses que ens han fallat? Quines coses són millorables? Quines coses podem fer? I per supost que l'any següent totes aquestes coses es milloren, totes aquestes coses es traten de que no tornen a ocorrir aquelles que han sigut negatives, i afegir aquelles que són positives i que sempre ens poden donar una imatge millor. El concurs de Gandia és un concurs emblemàtic, és un concurs que nosaltres avui ens sentim orgullosos de que altres concursos gastronòmics ens copien coses, i això significa que si ens copien és que anem avant. Anem avant, per exemple, en guany, pues, en el tema de pegar una volteta en el barco per la platja de Gandia, que tots els concursats, la premsa i les autoritats, per la nit tindre la festa que tenim i fer-la també d'una forma més oberta. El tema de que portar els concursants, ja que venen a Gandia, fer una visita turística històrica per el centre de Gandia, és a dir, sempre innovem coses que a nosaltres després ens donem compte que en els altres concursos ens copien i torna a repetir. Ens sentim orgullosos de que això sigui així. No? Sí, la veritat és que és tot un referent, aquest concurs internacional referent en l'àmbit internacional, que aquest adjectiu forma part del nom del concurs Fideuà de Gandia. I la veritat és que aquest equip de Telesafor també sempre està esperant que arribi aquesta data del mes de juny del concurs, perquè suposa tot un comboi gastronòmic, trencar la rutina en el nostre treball del dia a dia per anar allí i fer aquest directe des d'allí mateixa, des del moll d'Esborja. Bueno, és un comboi, també és un treball, sobretot per als meus companys tècnics, que han de fer tot el desplegament tècnic, perquè és ja un aparador turístic i ja Gandia s'associa a la Fideuà de Gandia, que, per cert, el número del fideu, el que s'ha de posar, quin és, per a recordar? Sí. El número del fideu. El de 46, correcte, que és el que tenim posat allí. No, no, aquesta és l'edició. Aquesta és l'edició, però dic el número del fideu.
que s'ha de posar Ah, al... perdón, Dani, sí, el fideu és el número 4. Vale, que quede ben clar, el 4. És el número 4 perquè és el més paregut a l'espagueti, és a dir, quan nosaltres es comencem el concurs, nosaltres es comencem en una marca, i això és històric, és una marca de Gandia, és una marca de la Safor, que era... que ja ha desaparegut aquesta empresa, es pot dir perquè publicitàriament no n'hi cap, va? Entonces, aquesta empresa tenia un tipus de fideus que era el més paregut a l'espagueti i era el número 2. Desapareix aquesta empresa i nosaltres tenim que buscar el fideu que més es pareguera a eixe. I al final pues, l'han trobat en altres marques comercials, en altres marques blanques i sempre perquè perquè el públic en general puga tindre una idea, doncs és un fideu que el diàmetre que té és molt paregut a l'espagueti i el trencat. I per supost compacte, és a dir, ixe horadat és un fideu que va molt bé per l'ama de casa, és un fideu que penetra molt ràpid el suc, del que és el caldo, sí. Però que al final no trau ixa textura, no trau ixos aromes, no trau la qualitat que té una bona fideuà de Gandia, com és el fideu número 4 que tenien allí. I el que volia comentar-te, Dani, vosaltres sou important. A veure, el concurs de fideuà de Gandia, si té un nom, si té a nivell extern, el coneixem molt, moltíssima d'eixa raonament, d'eixa raó, està en els mitjans de comunicació de Gandia. Els mitjans de comunicació de Gandia ens han fet un recolzament extraordinari. El concurs de fideuà de Gandia no seria igual sense el recolzament de vosaltres, sense tot el bé siga mitjos de visió, bé siga la lectura, bé siga tot. És a dir, nosaltres estem ahí i la veritat, estem agraïts sempre perquè és un plat gastronòmic que ens identifica i que ens sentim orgullosos de poder-lo portar per el món. Perfecte, una cosa que se m'oblidava, estan dient els meus companys per el pinganillo que diem, que este cap de setmana, dissabte i diumenge, ací en Telesafor, anem a recuperar per a viure, perquè enguai no podem tindre la 46a edició del concurs de Fideuà, però no volem que la gent es quede sense disfrutar d'aquestes imatges. Si és que dissabte i diumenge, a les 8 de la vesprada, recuperem aquest directe del concurs de l'any passat, del 2019. Així és que no seran les imatges d'enguany, però almenys matarem el cuquet i disfrutarem d'aquest concurs. Per tant, el 27 i el 28, a les 8 de la vesprada, tenim aquesta repetició del concurs Fideuà de Gandia de l'any passat. Transmetis el meu agraïment, Dani, a tu i a tot l'equip, perquè, de veritat, és una tasca que nosaltres agraïm i que, d'alguna forma, que es puga reviure, perquè no podem viure, però sí reviure el que és el concurs de l'any passat i veure les càmeres, per a nosaltres és un agraïment que vol transmitir, de veritat, de cor, en tot carinyo. Per tant, jo he dit este dissabte i diumenge, no, 27 i 28, que si penses el calendari és el dimecres i el dijous d'esta setmana pròxima, dimecres, dijous, a les 8 de la vesprada. Anem a recuperar ese concurs de l'any passat i tindrem que esperar el pròxim any. Per cert, que el vídeo que hem vist al principi es va molt bé per a recordar, perquè el veiem ahí cuinant ràpidament una fideuà, però veiem pràcticament tots els passos, no?, que s'han de seguir per a cuinar una fideuà. Per tant, tenim un vídeo recepta per a recordar-ho, no? Perquè és important els ingredients i la manera d'anar fent-los. Perfecte. I Dani, per supost, queda pendent, aunque siga repetitiu i potser ens cansem un poquet, ixa en nosaltres, ixa particular en l'equip per a poder fer-la en pla gran, una fideuà, per a que tot el món de guste i sàpiga que la fideuà de Gandia són molts i estem ahí i la traten en carinyo, que és algo fundamental. Tu ahí tens molta part de culpa, per dir-ho, perquè la gent estime i tant la fideuà, estimem la fideuà de Gandia. Ahí tu, Avelino, Alfaro, tens molta a veure i que estiguem parlant d'aquest concurs internacional que traspassa fronteres i que la gent té ganes de que arribi. Avelino, no tenim concurs, però ja veus que no deixem de parlar de la fideuà de Gandia. I és tot un plaer fer-ho amb tu com a responsable d'aquest concurs internacional. I esperar que arribi
el 2021, ese mes de juny, per a disfrutar de la 46a edició. Gràcies, Avelino. Perfecte, ja posarem el caldo, que és el que importa. El sofregit està, el caldo ja, cal fer-lo un bon caldo de morralla i al puesto. Que és important un bon caldo, no? Sí, sí, assegurat. El 85% de l'èxit d'una bona fideuà de Gandia està en el caldo, en aquest caldo aromàtic, en aquest caldo potent, en aquest caldo que li dona identitat a la fideuà de Gandia. Perfecte, Avelino Alfaro, moltes gràcies. A vosaltres sempre, d'acord. Moltes gràcies. Estem en contacte. Nosaltres, una coseta més, abans de posar el punt final, perquè ja veuen que els teixits comercials de les diferents poblacions necessiten ara l'ajuda de tota la ciutadania, dels clients de tota la vida, per a que tornen a anar a comprar. Ja hem vist el que és el teixit comercial de Gandia, el vídeo editat des del Departament de Comerç de l'Ajuntament de Gandia, que gestiona el regidor Ferran Martínez, però en Oliva també. Tot el teixit comercial, el Departament de Comerç de l'Ajuntament de Gandia, que gestiona Yolanda Balaguer, l'Associació de Comerciants d'Oliva, ACO, l'Ajuntament, en ple, tots recolzen i recorden que ahí està el comerç d'Oliva i ara necessita l'ajuda de tots. Veiem el vídeo. Mi mujer tiene inmunodeficiencia y desde un principio ella está en una casa, yo estoy en otra, por tema de seguridad, por supuesto. Llevo pues desde el principio solo en casa. Yo no tengo balcón para salir y aunque vengo a trabajar todos los días, al pasar la Semana Santa, pasar fallas, que ha habido días festivos y todo, han sido muchas horas dentro de casa solo. Moltíssima tristesa quan se van a catxar les persianes, és el que més recorde, molta tristesa. Al principi dius, no sé si vull tornar. No, se tenen que tancar, estan, el dilluns ja no venim. Jo dic, com que no venim? Dic, com que no venim, com tenim que tancar i ja està? I a l'altre, i a la següent setmana, i una altra setmana. I és molta llàstima quan tanques sense saber realment a lo que anem. A més, jo, en la xiqueta de camí, no podia eixir al carrer ni a passejar el gos. Així que, pues, és difícil. Però que era lo que deuríem de fer, ja que era per el bé de la societat. Lo que pasa que no sabía la aceptación que iba a tener la clientela en venir a nosotros. Perquè recordes els últims dies, que la última setmana ja va ser molt catastròfica, perquè la gent ja tenia el susto en el cos i van vindre 3-4 clients i ja està. Totes les mostres d'efecte dels nostres clients és el que a mi m'ha donat esa força per poder ara jo tornar a obrir amb moltíssima alegria. És que realment tu vius d'aixes persones, són les que els que te donen de menjar, els que te donen l'alquiler, els que te donen qualsevol cosa. Sense ells no seria possible, no seria possible res de lo que fem. Ja duc 20 anys aquí en Oliva i si no tinguem clients no tindríem res. Muchos, muchos son ya años de amistad, de clientela, otros son nuevos, pero para mí es la razón por la que vengo. Yo, si no fuese por los clientes que tengo, que conozco y que aprecio mucho, yo no tendría razón de ser venir a arriesgarme a mí, a la familia, si no fuese por ellos. Això és la humanitat que estem tenint a nivell de poble, és a dir, no volen que al poble li falti de res i el comerç s'ha volcat. La veritat és que comerços com aquest és una oportunitat que després de la situació que estem patint, que ells han ampliat els seus serveis i nosaltres també hem vist lo important que és algo a conservar i a entre tots junts poder no sols valorar-ho, sinó ser partícips per a que entre tots ho mantinguem. Això va per llarg, no és per a un mes ni per a dos, és una altra forma de vida i una altra forma de comprar. I tenim que acostumar-nos i habituar-nos a comprar així, en mascareta, en no tocar massa les coses i en ser molt prudent, perquè ens va la vida de tots. És una manera més directa d'ajudar-nos entre tots, és de proximitat i ara penses que, bueno, sempre penses que és important, el que passa que a vegades ens pensem que no tenim temps i aquests calls ens pues, fan veure que realment tenim temps si ens ho proposem i que és més fàcil del que pensem. És hora de recarregar, reactivar i reviure el comerç local. Depèn de tu.
Regidoria de Comerç, Mercats i Consum. Ajuntament d'Oliva. I ara sí, ja posem el punt final als Tetes de Magasina Telesafor. Ja sabem que ara arriba Lola Camarena amb el seu conte i demà els esperem a l'hora de sempre així a Telesafor. Ja saben que també els acompanyem en la web telesafor.com. Fins a demà. Hola, bon dia a tots i totes. Este és el llibre que porto avui. Mireu, es diu Som aquí, notes per fer viure el planeta Terra. I està escrit i il·lustrat per Oliver Jeffers. I sabeu què? Este llibre el va fer Oliver per al seu fill. Als poquets mesos de nàixer el seu fill, li el va escriure per explicar-li com es dia, com era el lloc on ell havia vingut a viure. I li va dir, mira, el nostre sistema solar i nosaltres estem així, una boleta xicoteta en el gran i enorme sistema solar, li va explicar. Mira, benvingut a este planeta, primer que res, este globus on vivim està flotant en el món. Ens alegrem moltíssim que us hagis trobat en este món tan gran. Però sobretot, mira, en este planeta on tu has vingut a viure n'hi ha dos parts, la Terra i el mar. En la Terra podràs trobar moltes coses, podràs trobar boscos, deserts, muntanyes, volcans. Després està el mar. El mar està ple de coses meravelloses, però bueno, poquet a poquet, li contava Oliver al seu fill, ja aniré explicant-ho. I després, com no, està el cel. Ui, això sí que és complicat perquè hi ha estels, hi ha planetes, la Via Làctea, el Sol. Però al nostre planeta hi ha gent, hi ha persones, i les persones som nosaltres. I nosaltres tenim un cos, tenim un cap, tenim uns braços, però hi ha que cuidar el nostre cos. Per què? Perquè si l'estropeem, després què podem fer? Però mira, una pregunta vaig a fer-vos. Hi ha dues coses del nostre cos que per més que les tallem, sempre tornen a créixer. Sabeu quines són? Quines són? Quines? Molt bé, les ungles i el pèl, que ara fa molta falta tallar-lo. Mira, les persones que habiten la Terra, el planeta on tu arribes, són de moltes maneres, de formes, de colors, de pensaments, però no per ser diferents, tens que tractar-les diferents, perquè tot són persones. I clar, si les persones diferents, animals hi ha en la Terra un muntó. Això sí que tenen diferents colors, tamanys, formes, viuen en diferents llocs. Ells no parlen com nosaltres, però no per el fet de no parlar, no tenim que tractar-los bé. Al contrari. Mireu, pot ser, li diu al seu fill, que tu ara tingues moltes paraules, però preguntes, però no sàpigues com fer-les. Però no et preocupes, perquè poquet a poquet aniràs aprenent preguntes, aniràs aprenent paraules i les podrem contestar. Mireu, normalment així a la Terra ens organitzem de dues maneres. Tenim el dia i la nit. Per el dia és quan fem, sobretot, la gran majoria de coses. Per el dia treballem, juguem, anem a l'escola, fem esport. I per la nit, sobretot, ens dediquem a dormir i a descansar. Mira, de vegades li explica el seu fill, així a la Terra les coses són tranquil·les, es mouen poc a poc, no hi ha soroll, però altres vegades, la gran majoria de les coses van molt ràpid i la veritat és que el temps te se'n va de les mans, se'n fuig, però això és tan important que l'aprofites. Ai, aniràs descobrint moltes coses tu, poquet a poquet. Sembla que la Terra és gran, però és que és grandíssima perquè la Terra viuen un muntó de persones. Però el que és important, també li explica el seu fill, és que el nostre planeta és el que tenim i tenim que tindre cura d'ell, perquè si l'estropeem, si el fem malbé, ja no tenim altre lloc per on viure. Tindràs moltes preguntes, però no et preocupes, fill meu, perquè totes aquestes preguntes jo sempre estaré prop teu
per a contestar-te-les. Però si algun dia no estic a prop teu perquè es faràs gran, no el preocupes, perquè podràs preguntar a altres persones, perquè saps que a la terra mai estaràs a soles. Però mireu, després d'este conte, quina dedicatòria més bonica. Diu, només necessites tres paraules per a guiar-te en la vida, fill meu. Respecte, tolerància i consideració. Amb aquestes tres paraules em quede, perquè crec que són importants per a viure així, al nostre planeta Terra, que és el que tenim i que el tenim que cuidar. Moltes gràcies.